dels francesos no es diu Guerra de la Independència perquè nosaltres no s'independicem de ningú, perquè el nostre rei li regala el seu regne a Napoleón. Home. I sigue en Bayona. Per tant, nosaltres no s'estem independitzant, és un regal que se fa. I a més és una cosa que en la península ibèrica ha passat moltes voltes. Demanar ajuda a algú de fora perquè vinga a solucionar un problema de dins, que vinga a solucionar el problema de dins i se quede. I se quede. Els primers són els visigodos. Quan els alanos, els suevos i els vàndalos creuen el Rin, Gelada, i venien quadres i tot, i conquereixen els territoris romans, l'emperador de Roma li diu als visigodos, per favor, aneu a la península ibèrica i tireu als alanos, als suevos i als vàndalos, i aleshores els visigodos venen, es tiren, i l'emperador li diu, bueno, gràcies, també pot anar vostè? Li diu, no n'és. Pues no fa el mateix temps, allí, i se quede. Quan el rei visigodo mor, els visigodos tenien una monarquia molt particular que era una monarquia electiva. Moria el rei, s'ajuntaven tots els guerrers i deien anem a votar al millor guerrer i que siga ell. Però l'últim rei visigodo intenta que la corona passe al sud. Intenta fer una monarquia hereditària. Aleshores se trien dos reis, el seu fill i el que trien els nobles, que no és el mateix. Hi ha una guerra civil i el fill d'este rei li diu als musulmans del nord d'Àfrica vingau, me tireu una mà, per favor, i aleshores venen, lluiten. Pelayo, el Pelayo era general de l'exèrcit d'estos visigodos, era partidari del que havien triat en assemblea. I la batalla és en Andalusia, però torna fugint d'Astúries i este senyor li diu al musulmà, bueno, gràcies, ja està, ja se podeu... mateixa. Se podeu anar, el musulmà diu, s'anem a quedar un rato. I se queden. Se queden. Lo mateix, li digueu que Carlos de Napoleón, mira, és que jo crec que el meu fill vol fer un col d'estat a mi i a Godoy. I entra i Napoleón diu, no te preocupes, que jo te soluciones. I entra i se queda. És que totes les voltes, igual. Que per cert, tirem a José I, que és un monarca constitucional, per durar un absolutista. Jo dic sempre que li deguem una revolució al món. Que vinguin els francesos molt a fer i diguem, no, que era el francès. I duguem a l'absolutista perquè tornara, el deseado. Mira.